Hola a tots, què tal i com esteu? Molt bé, segur que sí. Doncs jo també, aquí a Speedrider, i avui ens trobem doncs a la segona entrega dels vídeos que són de Apadrina un youtuber. I què passarà doncs? Em dirigeixo a Artés, a un punt de control que tinc aquí marcat, però la persona que m'ha apadrinat avui no és Artés. Em vol ensenyar una ruta que ell coneix per aquí, i ell és de Barcelona, però com que ens havíem de trobar mig camí perquè tinc el temps just avui, doncs ha decidit que m'ensenyaria aquesta. Això és tot, anem a veure qui és el padrí i arrenquem! No serà aquest d'aquí davant? No, perquè no tenia per aquesta jaqueta, ell. Sí que ho és, sí. Sí que ho és, sí. ¿Dónde vas tú? ¿Dónde vas tú? ¿Qué pasa, nen? Pensava no és pas, perquè et veia així fluorescent. Molt bé, no, aquest airbag, nen? El Black Friday, no? I el traje i tot. Hòstia, sí, no? No tens fred? Ara començava a tindre una mica, però per baix fot calor, Sí? Si la fem punt sec i la fem cap avall i tal, hi ha zones que... Vinga, pues. I això d'aquí de les llums, què és? Què és això d'aquí, aquestes llumetes? Uns calafantables! Hòstia puta! Bueno, aquí el teniu. També el coneixeu, el Pepe. El senyor de la Phaser, que va venir amb mi amb un baló, que m'està fent el ruc per dins del circuit. També ens vam conèixer a la Chrome Ride, diria. Era la Chrome Ride? Sí, diria que era la Chrome Ride, correcte. I el que m'ensenyes? Aquesta carretera una mica la conec, Que és la que feia per anar fins a Castellar del Vallès, passant per... Sí. Patina, nen, estat en moll. Pues a poc que hem vingut a disfrutar, que no venim aquí... Oita, com es tomba. Aquest és el truco, Per tombar menys la moto és tombar-te més tu. Hem parlat partes, Pep. Ara en tens intrigadillo. Sorprèn-me. Cap a Monistrol de Calders i cap a Castellar del Vallès. Molt bé, nen. M'agradarà que em portis per aquí. Llavors potser em fot per com era allò Granera? Passa que aquesta carretera avui estarà... Xupa! Molt bé, Pep, m'agrada molt el teu ritme sense destruir, perquè si no, tal com està la carretera avui, em pararia mal si volgués seguir, Ara, amb el Pep ens havíem vist a dues trobades, però encara no havia rodat mai amb ell, a part d'allà amb un meló que no... Uah, conya! Que no compta, no havia sortit a rodar mai amb ell. M'agrada el seu ritme, és un ritme tranquil, però que no anem pas a poc. I clar, hem d'anar tranquil amb el temps tal com està. Tu que llavors ja ni anirà fotent gas. Adéu, cracs! Sí, està embromat els retrovisors que no veia pas si venia ningú. Mira més motos. Clar que sí, home! Aprofiteu que fa bon dia! Vinga, cracs, adeu! Oita, una Yamaha! Yamaha! Com m'agrada les curves i contracurves, Déu meu! Pep, gràcies per portar-me aquí. Ja l'havia fet, però m'encanta venir per aquí. Feia molts dies que no hi atinava. Bé, una cosa que m'oblidava de dir-vos, que abans de quedar amb el Pep,
M'he fet un test d'antígens, és a dir, jo sempre que m'apadrini algú vindré preparat. Ja tinc la tercera dosi, me la vaig posar abans d'ahir. Ahir em vaig trobar fatal, mal de cap, encara em fa mal al braç, però bueno, mal de cap ja no en tinc. I em venia molt de gust anar a sortir a córrer amb el Pep. A cremar torrons, tu, que hem de cremar torrons. Ai. Què? Sí, no? Molt bé, no, nen, aquest mono toflama, tio? Què mola? Mola molt. És una peça o dues? Hòstia. Per tenir un mono una peça s'ha d'estar bo, si no malament. És veritat, tio. Jo no em puc comprar un mono una peça. Els fas així i passes de tindre la panxeta a tindre... Tira! Com sona, no? 1, 2, 3, 1, 2, 3. Vinga, vámonos! Tiro? Vale. Aviam, Sant Feliu de Codines, no? Era un trencant que hi ha per aquí a prop. Cap a l'esquerra. Que és cap aquí, no? Sí. Vinga, va, cap aquí, doncs. Vinga, aquesta carretera no l'he fet mai, què tal? Ja, si la poso una mica més encarada amunt. Ah, sí que m'agrada. Ja, quin any m'agrada aquesta GoPro Hero 7 que m'ha deixat el Pep? Tu, aquesta carretera, a l'estiu ben eixuta l'hem de tornar a venir a fer, Però està guapa, Sí que està mullada, sí. Pensa que jo em vaig mirant la roda i si tens la roda molla dic que a poc. Aquest nen li agraden les motos, el de la furgoneta. Aquest nen està disfrutant veient les motos. Va, passa tu davant. Carda-li, Pep, vinga! Aquest és el que m'agrada a mi també. Sí, me gusta.
aquesta la tenim seca, nen. Vinga. Gas aquí. Això de nit, el dia de la Ryder, va ser terrible. T'agrada com sona, Pep? Ho he vist, Bueno, nen, aquí ens despedirem, no? Yamaha. Bueno, pues això ha estat tot. La sortida de Padrino Youtuber amb el Pep. Ens hem passat molt bé. A la ruta, algun trosset de carretera la coneixia, algun trosset no, i m'ha agradat molt el que m'ha ensenyat. Per tant, guai, posem una nota molt positiva. Pep, m'ha agradat molt veure't després d'uns quants dies. Bueno, feia bastants, no?, des del World Superbike. Us deixo el vídeo aquí. I res, espero que us hagi agradat molt. Si voleu apadrinar un youtuber, ja ho sabeu, contacteu al correu que hi ha aquí sota, o a l'Instagram, també us el poso en 3, 2, 1, ja. I si us ha agradat el vídeo, ja ho sabeu, doneu-li molt de carinyo, doneu-li un bon like, compartiu-lo, subscriviu-vos i activeu la campaneta, que venen vídeos molt interessants, molt xulos. Doncs res, ens veiem a la pròxima. Que vagi molt bé. Ciao, ciao.